Bona vesprada, benvinguda de Futbol Base. Avui els oferim l'encontre disputat este passat cap de setmana esportiu municipal de Piles entre els conjunts dels I de la Font en categoria Aleví, pertanyent al grup Safor. Per part del Piles, en porteria jugava Xavi, amb el número 9 Aaron, amb el 2 Salva, amb el 5 Salelles, amb el 11 Pau Tur, el 12 per a Jordi, el 10 per a Jordi Acosta, el 3 per a Salva Iznardo, el 6 Joel I Pablo anava amb el 7. L'entrenador, Luis, I el Piles arribava a este encontre en la novena posició de la taula classificatòria. Per part de la Font, en porteria Yeray, amb el 26 Pau Martínez, Guillem amb el dorsal 6, el 10 per Aitor, el 5 per a Màxim, el 15 Raúl, Pau Fuster el 25, dorsal número 14 per a Jaume, amb el 17 Miguel, Juan amb el 11 I Marcos amb el 8. L'equip de la Font arribava en la sèptima posició de la taula classificatòria, 6 partits guanyats, 4 perduts I 3 empatats. Des del començament del partit, la Font va ser el clar dominador de l'encontre en totes les parcel·les del joc I pràcticament es desenvolupava el 70% de les accions en terreny del conjunt local. La primera aproximació arribava amb este xut d'Aitor que para sense problemes Xavi. Ràpidament arribaria la primera clara oportunitat per inaugurar el marcador amb este potent I col·locat xut de Marcos des de fora de l'àrea que rebutja el travesser. I fruit d'este rebuig, el més llest de tots, Pau Fuster per a ficar el 0-1. En la repetició podem apreciar l'excel·lent colpeig de Marcos, com s'estavella la pilota al travesser I rapidíssim Pau per inaugurar el resultat. Un gol que feia justícia al que fins al moment estàvem veient sobre el terreny de joc. Jo soc Pau Fuster I juec de banda dreta. Ha xutat un xiquet que li diuen Marcos, li ha pegat a l'arguero I de rechaça ha xutat I ha marcat. Ja veia que està a l'opuesto, no? Sí. Com has vist el teu equip? Bé, hem jugat bé en atac I en defensa. Ens ha faltat un poquet. Dóna tanta agonia, tio, de l'esport. Mira! Bé, Miguel, molt bé! Estava fent dijous, tio, parant I fent dones de Ronaldo, encara estàvem parlant. Deixa'm aquí. Mira un poc, jo. De nou Aitor, molt actiu durant la primera meitat de la banda esquerra, qui tirava a porteria, en este cas desviat. Molt bé, Guillem! Seguim-lo, Guillem! Guillem, obri braços! Amunt! La Font seguia insistint, volia augmentar la diferència al marcador. Màxim, que xuta des de fora de l'àrea I para Xavi. Molta feina per al porter del Piles, encara que la majoria ho va resoldre sense massa problemes.
i pràcticament a continuació arribava esta excel·lent jugada entre Raül i Jaume, la paret perfecta i el gol de Raül. 0-2 per a la Font. Magnífica la combinació, com poden la repetició, utilitzant un dels recursos més solvents del futbol, la paret per anar-se'n del rival. Xavi, aguanta, que el tens allà al costat del teu companyer. Diagonal, Aron, el diagonal. Aron. I paguen atenció a esta jugada perquè la falta directa que trau la Font i és el mateix Pau Fuster qui evita el que semblava anava a ser el 0-3. Pilota li colpeja ell al cap i és desviada. Jugada de mala sort perquè la falta anava molt ben dirigida. Un altre remat des de fora de l'àrea, ho tenia clar el conjunt visitant. Sempre que poden, disparen a porteria, acaben la jugada. En este cas, para ese problema. Ara, Pau, ara, ara! No deixis voltar, Pau! Avança! Aguanta-lo! Puerta, puerta, puerta! No tenim un contra, eh? Uno cap! Dale, dale, un altre més d'Aitor per la banda esquerra. Faig sense conseqüències. No podem girar de sur, hay que mirar el balón siempre. Primera aproximació en perill del Piles, jugada individual de Pau Tur, un dels destacats. La seva conducció de valor és excel·lent. El remat se'n va. Davant d'ell, davant d'ell, busca Jordi. Va, fort, Gerai, fort, fort. El Piles començava a treure's el domini damunt de la Font i a acostar-se més a la porteria contrària. En este cas, a través d'una falta, treta per Aron, molt centrada, i Gerai desvia el corna. La treta del corna sense conseqüències, el contraatac del conjunt de la Font, que acaba rematant Juan i topant una vegada més amb el porter del Pile, Xavi. Amb esta jugada s'arribava al final de la primera part, resultat 0-2 a favor de la Font i domini total, excepte els últims 5 minuts, de l'equip visitant. Molt bé, xiquet, molt bé. Juan, de res, Jaume! La segona part començava com la primera, amb el domini de la Font i un remat, en este cas, de Pau Fuster.
Vamos, Salva. Va, Salva, va, vamos, va. Venga, va, va, Pau. Va, Pau. Ve, plegue, no mire, no mire, no mire. No mire. Calla. Volve, bonito, volve. Vamos, Pau. Va, Pau, aguántalo. Cambio de tarrere. Cambia. Bien. Cambia. ¡Ey! No recules. Aitor, Marcos. Però a poc les coses anaven a canviar, el Piles no estava disposat a llançar el partit a perdre i fruit d'això és el primer el xut de Pau al travesser. El següent toc d'atenció, esta falta treta per Joel, pràcticament al mig del camp, la parada de Gerai. Árbitro. Jordi, tú. Vamos, Jordi. Vamos, Jordi. Vamos, Jordi. Venga, vamos, va. Jordi, con malas. Quan més apretava el Pires, arribava esta excel·lent jugada de combinació entre Màxim, Aitor i el gol de Marcos. A una distància considerable de la porteria, ficava el 0-3 al marcador, que semblava definitiu. Demana, Marcos! Juan! Ara! Em diuen Marcos i jugué de defensa de transgènere. I el tercer gol de la porta. Contamos com ha sigut. Pues gràcies a l'ajuda d'un amic que me l'ha passat darrere i ha anat a centrar-la, però ha entrat. A pesar d'això, el Pines no va llançar ni molt menys el partit i una mostra, esta jugada de Pau se'n va de diversos jugadors, però a l'hora de rematar es queda sense. Curteta, la tienes la banda. Está muy bebá. La manita, la Jordi, la
¡Te la cambia, Juan! ¡Ya! ¡Se mira ya! ¡Corre, Juan! ¡Qué rico! ¡Corre, Juan! ¡Pela, pela, pela! ¡Sí, mira! Juan, ¿dónde la tienes? ¡Ayuda, Raúl! ¡Ayuda, Raúl, que está duro! Ocasió per a la Font, embolic en l'àrea del Piles, la pilota que passa creuant per davant de la línia de porteria sense trobar rematador. Van passar a l'1-3 gràcies a l'oportunisme d'Aaron, falta que li fan a ell, la treta del seu company, i Aaron, que aprofita el rebuig defectuós de Gerai per a ficar l'1-3 esperances al conjunt piler. Aaron Torres femenina i de més campista. Pues tiren una falta, te tire i marque. Ha sabut que les pega ben fort, no? Toca la 1-1. Controlem i que va la línia de titular, vale? De nou Aaron xutant des de fora de l'àrea i Piles acosava la porteria contrària buscant reduir distàncies al bot. El PI arribava de nou de falta directa, en esta ocasió trau Pau, i també havia rebut abans el colp, el rebuig va a córner, i atenció perquè del córner arribava el 2-3. La treta del córner, per part de Pau, el que salva, i tot i que para Gerai, l'àrbitre considera que el valor havia creuat la línia de gol, per tant pujava el marcador i es situava el 2-3. Un encontre que havia estat totalment dominat en la primera part per la Font, ara se li complicava i molt, gràcies a que el Pires havia reaccionat i ara controlava el joc. Dale, xula! Jo jugué de banda esquerra. Bueno, m'ho esperava en 12 o 13, però bé. Bé, si és que l'altre vegada em van fer 12. I per això m'ha estranyat. Bueno, bé, jo crec que jugava bé, però és que este camp anava a xutar i... Pota mal.
Peo la remuntada per quedar així. Temps només per a una última oportunitat clara de la Font, que se'n va anar per dalt. Per tant, resultat final, 2-3, entre el Piles i la Font, l'equip visitant s'emporta la victòria en un encontre molt entretingut, en el que la primera part va ser de clar domini de la Font i la segona del Piles. Això és tot, més futbol la setmana que ve, a Tele 7 Safor, com sempre, en Futbol Base Safor.